El PSC de Martorell ha fet la presentació oficial de Mari Carmen Villarrazo com a candidata per a les pròximes eleccions municipals. El celler de Carrencà ha acollit la presentació de la candidata socialista, on també han fet oficial la continuïtat de la coalició amb Més Acció per Martorelles, amb Octavi Mill com a portaveu. Durant l'acte, Villarrazo ha comptat amb el suport del primer secretari del PSC del Vallès Oriental, en Jonathan Martínez, i l'alcaldessa de Mollet, Mireia Dionisio. Durant l'acte, la candidata socialista Martorelles, que és la primera vegada que encapçala aquesta llista, ha fet un repàs de les propostes prioritàries que té per Martorelles. L'afronto amb molta honestedat, molt treball i, sobretot, el meu fi és millorar els serveis, les relacions amb els veïns i jo crec que millorar l'aspecte i l'ambient que necessiten els veïns i veïnes i es mereixen els veïns i veïnes de Martorelles. Volem transversalitat i que la Unió farà força. Per tant, com més millor dins de la nostra coalició i que van tots aquests sentiments, tots aquests pensaments i com més siguem, millor. Govern per totes les persones.